Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia prepara el nou pressupost municipal que comptarà amb 100 milions d'euros. Opcions molt sol·licitades per acomiadar l'any. Esta matí, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha mantingut una trobada amb els mitjans de comunicació locals en un context de felicitació nadalenca. El socialista aprofita per a presentar algunes de les qüestions més destacades que s'abordaran durant les properes setmanes a nivell local, com és l'aprovació del nou pressupost municipal. Uns comptes locals que rondaran els 100 milions d'euros i que contemplen ja l'obligació d'amortitzar part del deute que té el consistori i que en este exercici pressupostari es reduirà en 8 milions d'euros. Recordem que l'Ajuntament de Gandia està subjecte a un pla d'ajust que precisa que tots els anys sigui el Ministeri d'Hisenda el que doni llum verda als nous comptes. De fet, la intenció és que la propera setmana la Junta de Govern local aprovi el projecte de pressupost, però una vegada confirmat a Madrid ja siga possible el seu debat en el plenari i la seva posterior aprovació en les primeres setmanes de l'any nou. Volíem, abans del final de l'any, remetre al Ministeri d'Hisenda a Madrid l'esborrany, ja no esborrany, sinó el projecte definitiu de pressupostos, perquè una vegada avisat per el Ministeri, les primeres setmanes de l'any ens el tornen per a poder passar-lo a l'aprovació plenària. Una vegada torne de Madrid, començaria la fase de consens i de debat amb els grups polítics municipals, però el que enviem és el pressupost amb les línies fonamentals que han d'incloure els comptes de l'any que ve. Fonamentalment, una part molt important d'amortització de deute, tal com està establert en el pla d'ajust. Ahir, afortunadament, teníem anticipacions voluntàries de deute que hem anat complint per damunt fins i tot del que estàvem obligats en els últims anys, i això ens dona més marge. També la propera setmana s'aprovarà l'adhesió de Gandia a un conveni amb el Col·legi de Psicòlegs de la Comunitat Valenciana, una iniciativa pionera que intentarà acabar amb un problema social creixent que es va agudissar durant la pandèmia sanitària pel Covid, com són els suïcidis de joves. Suïcidis i autolesions de gent jove, que és necessari atendre per professionals. I d'ahir precisament ve que l'Ajuntament de Gandia formalitze este marc que permetrà als psicòlegs que puguen donar servei a persones que ho precisen en centres socials de la ciutat, baix la més estricta confidencialitat. Però sí, en la partida d'aposta per les persones, que és una partida important dels pressupostos de l'any que ve, que són, en primer lloc, el conveni amb el Col·legi de Psicòlegs per a l'atenció de salut mental als nostres joves en tots els centres socials de la ciutat. És un pla de xoc, jo diria que pioner en els ajuntaments valencians, que respon a una necessitat immediata, que és atendre la salut mental de les persones més joves. I ahir l'Ajuntament dona un pas al front, ho fa a través de personal especialitzat, els psicòlegs, i ho fa en els centres socials de districte amb la lògica confidencialitat, amb la professionalitat, per a poder atendre un problema, jo crec que ja no important, que també, sinó acuciant. El portaveu del Partit Popular de Gandia, Guillermo Barber, ha comparegut en roda de premsa aquest matí per a denunciar el que considera un menyspreu per part del Ministeri de Transport a l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i a la ciutadania. Es refereix Guillermo Barber al pla d'inversions de Rodalia, del qual diu de moment no s'ha executat cap millora en la línia fèrrea entre Gandia i València, cosa que crida l'atenció perquè, segons Barber, és una de les línies més rendibles. Per això el portaveu del PP, davant els retards i cancel·lacions de trens que pateixen veïns de Gandia i la comarca, realitza una petició a l'alcalde de Gandia, que continua insistint en el Ministeri per a obtindre aquestes millores. Molts restaurants i hotels han penjat ja el cartell de complet per als cotillons de la nit de Cap d'Any. Una nit especial que moltes persones volen viure fora de casa, en bona companyia, i agafem l'exemple de l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia. Des de principis de desembre han completat les reserves per a l'últim sopar de l'any. Ens agradaria que poguera vindre més gent, però està complet ja des de principis de desembre, finals de novembre, ja es va penjar
el cartell de completo, sí. I ja, pues, bueno, contents, i ara veuré lo que vinga. L'any passat també ens va passar, de que sí que és de veres que l'anterior, com estàvem encara així del Covid, va ser complicat, però l'any passat també la gent té ganes d'eixir, té ganes de disfrutar i és plena en seguida. Moltes de les persones que opten per un hotel per al sopar de cotilló de cap d'any aprofiten i reserven una habitació per a passar la nit en el mateix hotel, i més quan hi ha paquets que ens permeten disfrutar, per exemple, d'un brunch o de l'spa. Sí, n'hi ha diferents opcions i tots els que venen este any venen en habitació, es queden a dormir la nit de cap d'any. I hi ha de tot, perquè no només és el sopar i la festa i la discomòbil i tot el que ve, al Sant Demà hi ha un brunch, també entra en el paquet de l'spa, entonces és molt xulo, és quasi pues, 48 hores sense parar de fer coses. El Conservatori Professional de Música Josep Climent d'Oliva, guanyador del Premi Grup Radio Gandia d'enguany en la categoria de música, ha presentat esta vesprada el projecte Sarsuela al Conservatori, un acte que també ha oferit un concert en dues parts en el qual ha participat alumnat de cor, corda, banda i percussió del centre. Les obres que s'han interpretat provenen del gènere de la sarsuela. Tal com explica el director del centre, Tomàs Estornell, esta activitat naix del projecte Erasmus Opera Omnium, en el qual va començar a treballar el centre l'any passat. El tema principal és la música escènica, per la qual cosa l'alumna del conservatori està preparant-se per oferir en març la representació de Dos colomins del Túria, una sarsuela de Francisco Asenjo Barbieri que està ambientada a València. Tal com a Fitz Estornell, és el primer muntatge de música escènica que organitza el Conservatori Professional de Música Josep Climent d'Oliva. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Xavi Cabanilles ho ha tornat a fer. El triatleta, que ara està fent d'atleta en el club atletisme Safort Eica, ha tornat a rebentar de nou un rècord d'Espanya, esta vegada en els 1.000 metres llisos, culminant així una excepcional temporada 2023 en la categoria. Ha sigut este cap de setmana en el Campionat d'Espanya Sub-16 Cadet per Clubs, que es disputava en el pavelló Lluís Puig de València. El triatleta, dirigit per Carlos Ferrando, va fer la cursa completament en solitari des de la treta d'eixida, aturant el cronòmetre en 2 minuts, 25 segons i 48 centèsimes. I esborrant així de la taula dels rècords d'Espanya, tant el de pista coberta, que estava en 2:31:26, aconseguit per David Cartiel en 2019, com el de l'aire lliure, que estava en possessió d'Adrià Gómez, amb 2:27:88 l'any 2020. Xavi Cabanilles posa així, doncs, el punt i final a una temporada 2023 brillant, fermant també l'or a una temporada de somni, on ha guanyat tot el que ha competit. Al maig va aconseguir un altre rècord d'Espanya, el dels 3.000 metres llisos, que va batre en la Lliga de Clubs amb un registre de 8:27:36. Jo estic amorronat. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballes a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.